Soc Mari Carme Mondejar, soc la responsable del Centre d'Estètica i Spa. Com sabreu, fa molts anys que estic també en aquest poble treballant en aquest món i la veritat, la meva màxima aspiració ha sigut intentar donar el millor servici a tot el poble de Pedreguer i a tots els clients. Com sabeu, es dedica ja als serveis de neteges facials, depilacions làser, elèctrica. També tenim el servei de l'espa i tenim també molts de massatges relaxants i regular també energèticament tot el cos per a intentar donar la màxima qualitat a qualsevol client que vingui així. Sempre intento donar el més natural possible perquè és la meva línia i és el que més m'agrada en aquest camp. Els meus clients solen vindre a buscar un poquet el benestar, la relaxació, el trobar-se un poquet en si mateix. Almenys és el que jo intento donar-ho, o el que intento transmitir. A veure, la imatge és important en un centre, i més com este, perquè jo penso que refleja un poquet el que el client li agradaria quan entra en un centre. Veure una tranquil·litat, un benestar, tindre una calidesa i una acollida molt gratificant, sobretot també en el seu personal. Gràcies també a l'aromateràpia que utilitzem, la il·luminació, els detalls de decoració i abans tot allí perquè la gent entre i se senta molt acollida i a gust. Trobo que el nostre client respon molt bé i ens dona també molt d'ànim per a continuar seguint en aquest treball que estem fent, tot el meu equip i jo, claro. Entonces tenim que estar contínuament en la innovació, buscant coses noves, totes les tendències que ixen, intentant oferir al client per a que estiga també al dia i nosaltres intentar formar-nos per a donar la màxima eficàcia en tot el que ens donem. La nostra imatge és transmetre a tots els clients la feina que fem, el treball constant i dedicació, i la nostra finalitat és el benestar de tots en general.